A dia d'avui, el càncer de mama segueix sent un dels tipus de càncer amb major incidència a la població mundial. I tot i que les investigacions i els avanços tecnològics han permès millorar el diagnòstic i les taxes de supervivència de les pacients, encara existeix un percentatge de casos en els quals apareix una recaiguda després del tractament. El càncer de mama no és una patologia localitzada, ja que en determinades ocasions aquestes cèl·lules canceroses poden deixar una petjada molecular en el teixit que l'envolta, i això podria ser una de les causes d'aquestes recaigudes. Per aquest motiu, en el grup multidisciplinar d'oncologia translacional, treballem conjuntament amb els hospitals de la comunitat autònoma i amb l'associació de pacients Fent Camí per Viure, per tal d'estudiar aquestes alteracions moleculars del teixit adjacent en el tumor. Serà gràcies a la col·laboració entre sanitaris, científics i la comunitat en general que podrem aconseguir que el càncer de mama sigui definitivament un enemic del passat.